Hola, doncs benvinguts a un nou programa del Cafè de les Telecos, un programa que, com sabeu, fa telecos.cat, o sigui, l'Associació Catalana d'Enginyers de Telecomunicació, patrocinat pel Banc de Sabadell i que dirigeix la Sònia Maza. Sònia, benvinguda. Hola. Al teu programa, que presenta qui us parla, en Tomàs Cascante, i que tenim una sèrie de convidats que ara ens presentarà la Sònia. Bueno, quasi que ens facis pujar una primera presentació. Bueno, primer dir que avui parlarem de la TDT i del dividend digital. Les raons són òbvies, és un tema que està de plena actualitat, a tots ens toca resintonitzar la tele i trucar a l'antenista, sembla ser. Així que hem volgut convidar 4 persones que tenen molta relació amb aquest tema, 4 experts. Tenim la Meritxell Bosch, ella és enginyera de telecomunicació i experta en radiocomunicacions i espectre radioelèctric, a més de directora de tecnologia a GSO Telecom. Bona tarda. En Román Lantarón és president de FECEMINTE, que és la Federació Catalana d'Instal·ladors de Telecomunicacions. Benvingut. Bona tarda. L'Antoni Molons, ell és el director de mitjans de comunicació de la Generalitat de Catalunya. Benvingut. Bona tarda. I la Violant Loubat, que és enginyera de telecomunicació, és vocal de la Junta de telecos.cat i a més és directora de desenvolupament de negoci a FTE Maximal. No sé si ho he dit bé. Ho has dit bé. Bona tarda. Molt bé, doncs aquesta és una primera presentació, després us demanarem que us representeu una mica més vosaltres mateixos. Bueno, el tema d'avui és la TDT i el dividend digital. Aquest passat setembre el Ministeri d'Indústria va aprovar un reial decret que implica una reordenació dels canals i això de lo volem parlar, quines conseqüències té. En teoria això és per obrir espai, crec, per internet, perquè càpiga el 4G. Bueno, ara m'ho expliqueu. Jo faig 5 cèntims del que em sembla que és el tema. I abans d'entrar, sí, el que sí ens agrada sempre és que la Sònia ja us ha presentat, que us feu una representació, és a dir, us torneu a representar, explicar una mica per què esteu aquí. És evident per què esteu aquí, no? Però quins són les vostres gràcies per estar avui convidats a aquest programa del Cafè de les Telecos per qualsevol ordre. Ja dic que és obvi per què esteu, però ens agradaria sentir-ho de la vostra pròpia veu. Violant. A veure, jo estic aquí avui en representació de dos vessants, dos vertents. Una és com a vocal de la Junta, de l'Associació de Telecomunicacions, com a representant de l'enginyeria, i l'altra és amb el meu càrrec actual, a l'Enfeina, amb FT Maximal. FT Maximal és una de les empreses fabricants de material per les instal·lacions d'antena de televisió. Des de l'antena fins a baix al receptor, doncs tot el que intervé. I llavors jo estic treballant en aquesta empresa i actualment allà dintre estic en el mercat nacional, o sigui que em toca totalment de ple tot el procés aquest del dividend digital i aquesta reordenació que hi ha de la TDT, i ara estem en ple procés d'intentar subministrar tot el material. D'acord. Antoni, si et sembla... Estic aquí, estem convidant en representació del govern, no? En aquest cas del Departament de la Presidència, que és qui, en principi, té algunes competències relacionades amb tot això, o amb alguna de les conseqüències del dividend digital, no? Que siguin els mitjans de comunicació catalans, sobretot públics, no? Hi ha una altra part del govern, que seria la part més de telecomunicacions. És la part de que jo, si em feu parlar d'alguna cosa, que aniré més coix, però en tot cas en representació del govern i per la part que afectaria més els mitjans de comunicació en general. No, creiem que la teva intervenció serà interessant perquè, evidentment, és un tema que des del govern ens interessa saber com ho veieu. Román? Jo sóc el president de FECEMINTE, que FECEMINTE és la Federació Catalana d'Empresaris i Instal·ladors de Telecomunicacions. Es va fundar el 1961 i llavors, realment, aquesta federació, associació, es va crear, jo diria, específicament per 3 punts en concret, que diguem que és la professionalitat del sector, la legalitat del sector i la formació. I realment jo crec que estic aquí per parlar de tot la meva vida, perquè represento els instal·ladors de telecomunicacions de Catalunya, que jo crec que tenim alguna cosa a veure bastant en que això es posi en marxa. Evidentment, tots els que estem aquí tenim molt a veure. I Meritxell, tu? Doncs jo com a enginyera i cap d'enginyeria de GCO Telecom, a més crec de donar la meva visió com a enginyer de telecomunicació, crec que potser em tocaria aquí donar el punt de vista de les emissores de ràdio i televisió, que són els nostres clients i que són els que al cap i a la fi tenen un negoci muntat en base a una freqüència que se'ls atorga i que ara han hagut de moure de lloc d'un calaix a un altre, i com els afecta això i quin és el procés que hem seguit i el que ens falta per seguir. Llavors, si em permeteu que contesti la primera pregunta que ens ha fet el Tomàs, estem aquí per, crec que, resoldre el dividend digital, que no és res més que deixar espai a les empreses de telefonia mòbil perquè puguin aplicar
serveis audiovisuals en telefonia mòbil, necessitaven més espai i han fet servir el de la televisió, que era el que els quedava més a prop, i això ha desplaçat els canals de televisió. I honestament tinc la sensació que en tot aquest procediment se'ns han barrejat dos problemes, perquè hem barrejat el passar d'analògic a digital, és a dir, la transformació de les antenes, el canvi d'equipaments i passar d'analògic a digital, i quan ja estem passant això ens trobem que certs canals digitals fan nosa i els hem de tornar a moure. I a més ha donat la casualitat que molts són HD, el qual crec que s'ha donat a vegades una miqueta de sensació de o sigui, ara per veure els canals d'HD m'he de canviar, he de fer res, però si no vull veure HD no he de fer res, el qual crec que aquí falta una miqueta més d'explicació de quin ha estat el procediment, i més, ja introdueixo debat, tenint en compte que estem en un dividend digital i ja s'ha anunciat el segon dividend digital. Per tant, crec que potser hauríem d'aprofitar aquesta oportunitat per arreglar una miqueta. Tinguem calma. Però sobretot perquè hi ha algunes freqüències que han sigut canviades el 2018, 2019 o 2020, no, Molèstia? El segon dividend, serà el segon dividend. Per tant, alguna de les freqüències a les que alguns mitjans de comunicació s'han vist obligats a canviar es van afectades en el proper dividend. Per tant, tampoc no sé si és una gaire bona solució, però vaja, en tot cas. I si això ja se sap? O sigui, si ja sabem que hi ha un segon dividend digital que arribarà... Però comencem al principi perquè potser no sou tot telecos, t'imagina't el govern representen, però potser no sabem ben bé de què estem parlant. Comencem així en plan una mica senzillet, de què estem parlant, què és això del dividend digital. No baixem a la tieta, com deies abans, que ens explica si podem anar sintonitzant nosaltres per ella. Però què és el que està passant? O sigui, quina és la polèmica? Quin és el tema? El tema està en plan... Simplificant-ho, jo crec que tenim un aparcament on hi ha cotxes aparcats, hi ha moltes places de pàrquing i hi ha cotxes aparcats, i hem decidit que una zona de l'aparcament el reservem a cotxes elèctrics. El que hem d'agafar és tots els vehicles de gasolina que estaven aparcats en aquella zona que hem decidit reservar a vehicles elèctrics, els hem d'ubicar en altres places d'aparcament. Doncs això representa que la gent que tenia aquella plaça d'aparcament potser ha de canviar el comandament o ha de canviar alguna cosa. Doncs això és el que hem fet, moure de plaça d'aparcament un cotxe, en aquest cas moure de freqüència d'emissió un canal de televisió, i això el que ha fet és que calgui que el televisor resintonitzi per captar aquests nous canals a la seva posició. I això ha aparegut un nou tipus de vehicle, un nou tipus de cosa que és internet, en aquest cas, que tu feies la comparació molt entendible del vehicle elèctric. Però observo un cert aire amb tots vosaltres que això està malament. O sigui, jo, com que no sé res, penso, i què és el que està malament? Perquè si necessitàvem un espai als pàrquings per cotxes elèctrics o un espai per internet, quina era l'altra solució? Que no sé i no sabem, no? Què es podia haver fet per fer-ho com il faut, que dirien els francesos, per fer-ho com cal? Fer-ho amb temps, més temps, potser? Home, a veure, la pregunta ha dit de com fer-ho. Jo no ho sé, realment. Nosaltres, els que rebrem informació, es posen uns canals, unes freqüències a l'aire, i llavors ho tenim que utilitzar. El que està clar és el del temps. Nosaltres, des del 2012, com en sabem, estem discutint. Es tenia que començar el 2012 i Caixa gairebé segur van dir que el 2013. Lògicament, estem el 2014 a l'octubre del 2014. Lògicament, el temps és importantíssim, la part més negativa que es trobem. A 10 setmanes s'estan demanant als instal·ladors de telecomunicacions una responsabilitat que la tenim que acceptar sí o sí. Ho farem tot el possible, però lògicament ha sigut un problema molt greu. I realment ara, en aquest moment, perquè s'ha començat el dilluns. Abans del dilluns s'ha fet molt poca cosa, perquè tothom esperava que realment es posés en marxa tots els nous canals, els originals simulcast que ja poder treballar del tema. Jo sí tinc que dir dues coses negatives, el temps i la informació. S'ha informat malament i això ha sigut una desinformació. Aquesta és la meva opinió. Sí. Jo, com a comparativa, indicar que quan es va fer el procés del canvi de l'analògic al digital, que aquí es va fer molt bé, es va fer durant un llarg període de temps, vam ser un dels primers països, crec que d'Europa, al fer-ho, o el primer. Val? Tot aquest procés, crec recordar, no ho haureu de buscar, però crec recordar que es va fer en 14 mesos o 16 mesos, Roman. No, sí. Crec que sí, jo tinc al cap que va ser més d'un any, va ser un... D'un any i mig, quasi gairebé segur. 16 mesos van ser. Sí, segur. Val? I durant 16 mesos vam tindre tot el procés i vam poder anar adaptant per diferents zones, cada 2 mesos una zona, vale? Poder adaptar tot el país, tota la feina a fer. I ara ens demanen fer una feina d'una magnitud semblant, potser una mica menor perquè hi ha algun canal menys, però vaja, d'una magnitud semblant, per tornar a fer tot el canvi, vale?
I ens estan demanant, el govern, la demanada, que es facin 2 mesos. En aquesta part no només intervé... El govern, aquest senyor no, el govern... No. El govern central, mitjançant el Real Decret, que va treure el 24 de setembre, publicat en el BOE, el 26, em sembla, i aquí es quedava tot indicat, de començar el 26 d'octubre, que era aquest diumenge, i amb el plaç de finalització el 31 de desembre. I, esclar, en 2 mesos i 4 dies, tinguent en compte que, a més, hi ha totes les festes de Nadal pel mig, doncs és que la veritat és que el temps és molt just. I jo crec que per això els que estem més implicats en tot el procés ens trobem en una situació una mica de... Bueno, hi som, s'està fent tot el que es pot, però clar, el temps és molt just. Jo, perdona, Violant, disculpa, ampliaria el que vas dir, una cosa molt concreta. En aquell moment que es va fer la transició d'analògica a digital, no teníem la sensació que ho tancaven ja. Esperaven que estiguessi tot fet. M'entén? Aquesta és la... Ara sí, ja s'han dit. A més, me l'han dit cara a cara. L'1 de gener sí, l'1 de gener sí, 3 vegades. Sí, perquè va lligat amb una altra cosa. Econòmica. Clar, va lligat amb un tema econòmic, perdona, Antoni, no vulguis parlar. Clar, perquè amb el canvi i la transició d'analògic al digital, a més, com que ho van fer abans de temps, abans dels plaços, si s'havia de fer algun retras, si hi havia alguna zona que retrasava, o el conjunt general tardàvem 15 dies més, diguéssim, no hi havia un problema. No hi havia un problema tècnic, no hi havia un problema. La gent seguiria veient el televisor, vull dir, no hi havia un problema. En canvi, en aquest cas, la situació és completament diferent. O sigui, el plaç fixat que tenim tots al cap del 31 de desembre és perquè les operadores de telefonia mòbil, elles tenen apuntat, se'ls ha dit, realment han pagat per això, que elles, a partir de l'1 de gener, ja me direu, a l'1 de gener, que és un dia festiu, ja me direu, elles poden començar a utilitzar aquestes freqüències que tenen tot el seu dret i els hi pertoca. Però clar, tot el procés comprimit en 2 mesos i una setmana, en 2 mesos, tocant el Nadal, i a més amb la premura que estàs dient tu, que l'1 de gener pot ser que les operadores de telefonia mòbil posin en marxa els seus sistemes, els seus nous sistemes utilitzant aquestes mateixes freqüències, doncs clar, una pressió addicional a tots els implicats és molt gran. No, preguntaves com és que està tan malament o com és que... Jo entenc que en si no està malament el fet de... Però el procediment que hi hagi una banda de l'espai que es deixi pels serveis de telefonia que venen i han de venir, etc i per tant donar un millor servei als ciutadans, això crec, si sent així, no hi ha cap discussió. El problema és, parlaves del temps i de la informació. Jo crec que van units. Fa molt temps que sabem que tot això havia de passar, que s'anunciava, inclús després més endavant es va fer un projecte de plan tècnic, es va aprovar tot això fa molt temps que ho sabíem. S'ha aprovat ara a finals de setembre, com aquí qui diu, a molt poc temps per tenir tota la informació, tot i que evidentment segurament la majoria de la informació ja la sabíem, però tampoc no la podíem fer servir. És a dir, nosaltres com a govern, per donar resposta als ciutadans, ara parlo de ciutadans, del ciutadà del carrer, que podien sol·licitar alguna informació, no podíem dir-li res, perquè de la informació que teòricament teníem no era del tot certa, no estava aprovada, no estava validat, per tant, de què podíem informar? A vosaltres igual, vosaltres al carrer... És a dir, és exactament el mateix, per tant, a l'haver una falta de temps no hi havia informació i evidentment jo crec que s'ha fet una mica malament perquè fa molt temps que ho esperàvem, feia molt temps que estàvem esperant que s'aprovés el decret i no hi havia manera. I esclar, aprovar-ho a última hora doncs provoca això, evidentment al final qui surt perjudicat són les empreses i els ciutadans. El procediment és el que havia de ser, perquè és evident que per col·locar cotxes en un lloc i moure cotxes, primer has de treure uns però després moure els altres, i és evident que el temps ha estat comprimit perquè s'ha utilitzat el que es fa sempre, és, per quin dia es necessita? Per aquest dia i es tira enrere, en comptes de dir, puc començar avui, doncs comencem. Evidentment hi havia un problema de canals, els canals de totes maneres, si no me'n recordo malament, es van publicar al juliol. S'havia de publicar el decret a l'últim Consell de Ministres abans de l'estiu, però només es va publicar els canals, però no es va publicar el com. Han sigut modificats, Sí, però per això, però igual, en qualsevol cas era una informació que era orientativa, però no era definitiva. Exacte, era orientativa. Jo crec que el temps en aquesta segona fase, que per això deia que a nivell d'usuari jo crec que s'ha barrejat molt el passar d'analògica a digital amb passar de moure canals. Sí, de digital a HD ja era una altra qüestió que no s'entén. Exacte, hi ha molta gent que no sap si ha de tornar a canviar el televisor o s'ha de tornar a comprar un decodificador. O sigui, jo crec que hi ha hagut un problema d'explicació i crec que sobretot això que dèieu del temps és perquè entenc, i em corregireu, vosaltres que els instal·ladors sou els que ho patiu més, entenc que quan es va fer el primer canvi d'analògica a digital, no només s'havien de fer unes actuacions en les antenes de les llars,
sinó que calia que s'anés a emetre en digital. I emetre en digital suposava una reestructuració incrementant moltíssim. No sé si el govern té clar quants centres emissors de més es van haver de construir per donar una bona cobertura. Es van multiplicar per 3 els centres emissors perquè qualsevol petit municipi podia tenir un problema de cobertura, al qual això va fer que es necessités tant de temps per preparar perquè l'usuari ho rebés, que també us va donar molt temps a vosaltres de mida, que es anava construint. Clar, ara, com que és un simple, cometes, simple, canvi de canal, dic cometes, amb totes les cometes del món, és un canvi de canal, l'actuació des del punt de vista de la difusió s'ha pogut fer molt més de pressa, per tant s'ha pogut esperar més a última hora, i clar, un que ha de córrer un altre, que sou vosaltres, vosaltres ara teniu aquest problema, però jo entenc que la diferència... Jo crec que a última hora s'ha fet sempre. El que passa és que l'altra vegada, com que hi havia tantes actuacions, es va poder fer en temps, i ara hem de córrer perquè les actuacions en difusió són molt més ràpides. És que ara no és última hora, eh? No, Ara és és... Ara és després. Però quins canvis suposa a 3 nivells? L'usuari, aquest usuari tan desinformat, però realment considero usuari, estem desinformats, a nivell usuari, a nivell emissores, què s'ha de fer, i a nivell infraestructures. Hi ha canvis a tots aquests 3 nivells? Jo parlo de l'usuari. A l'usuari, ja ho ha dit ella, que realment hi ha 2 temes tal. Que et truquin i diguin 3 coses en concret. La primera, em quedaré sense veure la televisió? No. La segona, hi ha alguns ja que han començat a rebre informació i han dit és que veiem uns nous canals? O sigui, han rebut una informació que sembla que tindran uns nous canals. No, són els mateixos, però canvien una altra freqüència que li entrarà a vostè. O sigui, aquesta segona també ha passat, lògicament. I la tercera, aquesta barreja que ha hagut aquesta última setmana, jo vull donar-la perquè realment a nosaltres ens han tornat boig, que totes les televisions l'han començat. L'HD, a partir del diumenge, han barrejat l'HD amb el simulcast als nous canals. Tot això ha creat un enrenou brutal. I quan parlava Antoni lo de la desinformació, o sigui, la informació mal feta, ho deia l'usuari. O sigui, no nosaltres, ja sabíem que nosaltres del 2012 teníem coses i des del juliol que seguia ja els canals, ja sabíem més o menys quin era des de fa molts anys. Però clar, tu no pots donar una informació a l'usuari fins que realment tinguis una realitat de funcionament. No, pots anar picant a les portes. Escolta, igual que li canvia la instal·lació, t'has d'esperar que el truquin. Cuidado, fins al diumenge és curiós, ho tenien que fer. I jo li deia, clar, als meus quilos, jo el primer que he fet un treball al setembre, i del 24 de setembre al 15 d'octubre he fet un treball d'informació. Dic, escolta, que a l'octubre al novembre aquí tindrem un garigai impressionant. Dic, jo avui als meus clients li vull donar realment un servei correcte per tot el tema. Però, lògicament, l'usuari no s'ha acabat de decidir perquè què m'està explicant este hombre si jo estic veient la televisió? Però, l'usuari, a part de resintonitzar, ha de fer alguna més? Ha de tocar alguna cosa? Antenes, baixadors, no sé què? La capçalera té que posar els canals nous si no els té, lògicament. A on? A la capçalera, els mòduls... La comunitat de veïns... No separem els mòduls. El mòdul amplificador... Jo soc un veí d'una comunitat de veïns, resintonitzo, però a dalt m'han de fer alguna cosa. Ha de venir un tècnic. A més és fabricar que tindrà... Per tant, suposa uns canvis dintre del que és l'estructura de l'antena i, evidentment, algú que haurem de pagar perquè ens faci això. Evidentment. Molt bé. Evidentment. L'usuari, o sigui, hi ha una primera part que és una resintonització del televisor, del receptor, que és el que s'ha provocat aquest diumenge. Llavors, igualment amb aquesta resintonització sí que tornen a veure uns canals que els han mogut de lloc, però n'hi ha altres que s'ha canviat el cotxe de la plaça de pàrquing exactament, i per poder veure aquests canals, sobretot en els edificis comunitaris, s'ha d'avisar l'instal·lador. Actualment, si no s'avisa l'instal·lador, a la toma que tens darrere el televisor reps una sèrie de canals, però no els reps tots. S'ha d'avisar l'instal·lador, llavors l'instal·lador, depenent del tipus d'instal·lació que hi hagi, tipus d'amplificació, farà una actuació o en farà una altra. Diferents són les instal·lacions que en diem individuals. Les instal·lacions individuals, des d'aquest diumenge, si sintonitzen, tornen a veure els canals, i des d'aquest diumenge fins al dia 31 de desembre, si segueixen resintonitzant, a mesura que es vagin engegant noves freqüències, els aniran apareixent els nous programes de televisió. Bé, els nous no, els que ja teníem, que s'han canviat de lloc. Un altre tema, jo, tornant a punxar una mica amb el tema de la desinformació de l'usuari final, jo crec que s'ha fet
d'una manera molt desordenada. Que se'ls ha dit que resintonitza el diumenge, com si el diumenge ja estigués tot arreglat i ja està. Exacte, se'ls ha dit resintonitza el diumenge, com si el diumenge ja estigués tot arreglat. I el diumenge has de resintonitzar per intentar recuperar alguns programes que t'han canviat de lloc. Però això no vol dir que els veuràs tots. Des d'aquest diumenge passat fins al 31 de desembre, en instal·lacions comunitàries, avisant l'instal·lador, doncs, es tornarà a adaptar la instal·lació i tornarà a resintonitzar, tornarà a tindre tota la, que en diem la parrilla de canals. Però la desinformació jo vaig una mica més enllà. Amb la informació que s'ha donat pels medis de comunicació sembla que resintonitzant i trucant a l'instal·lador ja està tot resolt. I està tot resolt fins al 31 de desembre. Però no està resolt a partir del 31 de desembre. O sigui, el dia que les operadores de telefonia mòbil comencin a utilitzar aquelles freqüències que hem parlat abans, que permeten tindre uns accés a internet de més capacitat i amb molta més mobilitat, doncs, quan aquestes operadores de telefonia mòbil engeguen aquestes freqüències, poden haver-hi algunes zones d'edificis que, a més tinguin la problemàtica de tindre unes interferències. Interfereix unes freqüències amb la instal·lació de televisió i llavors hauran de tornar a trucar a l'instal·lador. I a aquest punt, actualment no s'ha dit res a l'usuari final. Els medis de comunicació no han dit res de res. I llavors la gent, la societat, n'està molt desinformada, no saben el que es trobaran. No diran res, Jo entenc que no diran res. Ja t'ho dic jo. Jo entenc que no diran res, però ens ho trobarem. Ens ho trobarem. Queden menys de 10 minuts, perquè aquest programa se'ls menja, no sé si tens alguna cosa a afegir. Jo preguntava també les emissores que passaria, les infraestructures. Les infraestructures d'emissió, el que han de fer els operadors de la comunicació, o sigui, cada canal, des del punt de vista d'una emissora de televisió, n'hi ha moltíssimes, que no se'ls ha modificat res, alguns canals locals han estat modificats, altres canals locals no han estat modificats, autonòmics que han desaparegut, estatals que s'han mogut de lloc, és a dir, les emissores ara tenen una feina extraordinària per convèncer els seus televidents perquè facin un esforç a nivell d'usuari per seguir gaudint dels seus continguts. És a dir, i per això estan posant logotips avisant que han de resintonitzar, per això si us hi fixeu han canviat el nom del canal i ja es diu nou de canal desaparece, o sigui, estan fent molt d'esforç i això només s'aconsegueix perquè estan emetent amb dues freqüències al mateix temps. És a dir, han de fer un esforç de simulcast, se'n diu simulcast, emetre amb dues freqüències al mateix temps, esperant que els que estan en l'incorrecte es vagin migrant cap al correcte, de forma que, com a molt tard el 31 de desembre, quan l'abandonin, tot i que la majoria han decidit abandonar-lo abans, quan l'abandonin, doncs no hagin perdut audiència. Això és el que han de fer els canals de televisió. Evidentment, com més alt és el nivell de televisió, més estatal ets, més fàcil és convèncer l'audiència. Els canals locals que han estat modificats, aquests ho tenen molt més complicat per convèncer la gent que facin actuacions per rebre un canal local. Què han de fer, per tant, els emissors de televisió? A més d'aquest esforç de màrqueting o publicitat, dieu-li com vulgueu, parlar amb el seu operador de telecomunicacions perquè en el centre emissor o centres emissors en els que estan emetent efectuïn aquesta modificació que els ve obligada per llei. I amb aquest nou pàrquing, que a mi m'ha agradat molt l'exemple del pàrquing, em sembla haver sentit que no havia posat per tothom. No sé què li ha passat a TV3. Sí, a TV3 aquí. Un cotxe que no pot aparcar. Seguint amb el símil del pàrquing, a mi si l'encerto, representaria que al pàrquing on hi havia els cotxes de benzina, que ara hi posarem cotxes elèctrics, un cotxe nou elèctric el posarem on hi havia un cotxe de benzina, però aquest cotxe de benzina no té lloc, desapareix. No hi haurà lloc perquè representa per aquest cotxe de benzina. Tot i que, i potser vosaltres el podeu portar una mica més de lluny, hi ha qui diu que sí que hi ha lloc suficient. Sí, però què és el que pot desaparèixer? El que pot desaparèixer és, parlant, on hi havia, per on emet actualment el MUX 1 dels MUX públics, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, ha de canviar de freqüència. I passa, o casualitat, en aquell on està emetent el MUX 2. Segurament es podrà justificar, tècnicament segur que sí. I aleshores, clar, què passa? Que no hi ha espai per MUX 2, és a dir, no es canvia un canal i l'altre va a un altre, sinó que no s'ha trobat espai pel segon MUX, que en aquests moments és on s'està emetent l'alta definició de TV3. I representa que aquí estem, que no hi ha espai. Que no hi ha espai per l'HD de TV3? Representa que és això. No hi ha espai per aquell canal que emetia per aquella freqüència. El que passa que es poden fer moltes coses, i aquí diu que desaparegui l'analògic, i aquí diu que deixem d'emetre amb HD, el qual suposaria per TV3 seria una pèrdua per competitivitat, i aquí diu que fem eliminar altres canals, i allà encabim l'altra definició,
opcions te'n donen, però totes passen per la pèrdua d'oferta de canals de televisió pública catalana. Alguna cosa? Sí, no? El que hem fet és de reservar un espai pels cotxes elèctrics i doncs els de gasolina en teoria hi cabrien a les altres places, però diguem que ara els cotxes que movem la porta s'obre més ampla i per tant com que diguem que cada cotxe necessita una miqueta més d'espai, de manera que on abans hi havia 70 places, n'hem tret 10 i per tant queden 60, bueno, aquestes 60 en realitat només en podem fer servir 50 perquè els altres cotxes toquen columna. Llavors hem de fer menys espai, on ens representa que en els espais de cotxes lliures es poden aprofitar menys. Diem gasolina i elèctric, però estem per reserva de canals digitals, no? Tots són canals digitals, sí. I si algú s'incorpora o agafa la meitat es pensarà que estem parlant d'una altra cosa. Al final estem parlant de canals de televisió, del dividend digital i en aquest cas pel que em preguntava dels canals de la televisió pública catalana. I tu abans has dit que quan vam fer el canvi d'analògic a digital ho vam fer molt bé aquí i que ens vam adelantar inclús a Europa. Què s'està fent a altres països amb aquest? Perquè suposo que el problema d'obrir puesto per internet és a tot arreu, no? Però és que la veritat és que la situació en altres països d'Europa que han hagut de fer el mateix procés ha sigut molt diferent. Perquè nosaltres aquí ens trobàvem en una situació on teníem, en aquell, diguéssim, si tornem al símil del pàrquing, per exemple, aquella zona d'aquelles places que en el futur seran per places elèctriques, resulta que hi ha països d'Europa que ja la tenien completament buida, no l'estaven utilitzant, tota aquella zona. Amb la qual cosa, quan els ha arribat ara aquest procés de deixar aquella zona lliure, doncs aquella zona ja estava quasi ben neta o amb molt pocs canals posats. En canvi, aquí nosaltres, malauradament, tot el contrari. Tota aquesta zona que ha de quedar completament neta, completament lliure a partir de l'1 de gener, doncs resulta que hi teníem un munt de canals de televisió utilitzats. Per tant, entenc que tot allò que es va fer bé amb temps tampoc no es va fer molt bé. No es va fer bé en el temps. No sé, pregunto. No, es va fer bé en el temps. Va ser un procés que es va poder treballar pausadament. Va ser que fóssim els primers a nivell d'Europa, però potser planificadament, mirat fredament, si no et remuntes a unes raons històriques, a una situació històrica, doncs es podria planificar d'una altra manera i no haver ocupat aquests canals 67, 68, 69. El que passa... és que som en el sector i som... Si tirem enrere el perquè de tot això, anem a parar a Quiero Televisión, que la gent no se'n deu recordar, però Quiero Televisión va ser la primera experiència de TDT que ocupava el canal 66, 67, 68, 69, dels 16 canals ocupava 14, després hi havia Net i Veo, que eren dos canals lliures. Quiero va desaparèixer i va deixar 3 muxos, o sigui, 3 canals d'emissió, 3 places de pàrquing, perfectament preparades a tota Espanya per treballar en digital, i quan es va haver de fer l'adaptació d'analògic a digital, el més còmode era agafar tots els analògics que estaven a la banda de televisió, ficar-los en aquests 3 canals que ja estaven preparats, per després netejar, cuidar pàrquing, tornar a moure els cotxes a l'altre costat. Però clar, tot això que es va fer tan tranquil·lament, ara ens vam dir, bueno, amb el que ens ha costat ara descansem, i quan ens hem parat a descansar ens ha vingut la Vaja, que ho vam fer i la cosa era, ja ho trobarem, no? Després ens hi Bé, trobarem. de fet, hi ha hagut sentències recents que han obligat a tancar canals d'emissió per aquesta migració que també ara no ho complicarem més, ja. I estem parlant que a partir de l'1 de gener les operadores telefòniques oferiran nous serveis, el 4G, etc. I amb els telèfons hem de tocar alguna cosa? Hem de tocar l'antena del mòbil? Que no veiem. No us ho pregunto. El mòbil no ens entenarem i rebrem... Se suposa que tindrem una millor cobertura de 4G als mòbils? Efectivament, és que la majoria de mòbils no estan adaptats a 4G, per tant... Tocarà canviar el mòbil. Els meus no. Jo vull dir un punt important, ja que està aquí a la Generalitat, que diguem... Un minut i mig. Un minut, molt ràpid. Parlant del pàrquing, m'ha agradat molt, això del pàrquing. Sí, Tenim un pàrquing que hi ha un canal de TV3 que realment està allà, que segueix utilitzant aquella plaça de pàrquing. Nosaltres ara anem a fer una actuació per trobar les noves places, diguem, dels cotxes elèctrics. Hi queda aquí un analògic. Lògicament, nosaltres el que no volem fer és 2 actuacions. Llavors posem els nous pàrquing i els últims els traiem. Teniu en compte que d'aquí que traiem, que ja sabeu quin és el canal, està aquest cotxe encara que està funcionant. Llavors és una situació que realment, o sigui,
diguem, de la Generalitat tindria que prendre assumptes en aquest cas, perquè si no nosaltres realment, o sigui, ja ho he dit abans aquí, tenim un preu molt concretat a lo que fem a l'actuació i el que no vol l'instal·lador és anar una vegada i una altra per treure una altra gana. És a dir, que la Generalitat decideixi per on ha de passar. Clar, és una cosa d'ells. Val, gràcies, perquè entre el pàrquing, l'analògic, el cotxe, m'estava perdent, em costa molt. Suposo que és que prengui una decisió respecte a Sí. què farà, si perdrà canals o no, si negociarà amb les locals, amb 8TV, amb... Nosaltres en principi no estem per perdre cap canal de res, perquè si no ja és prou minsa l'oferta de televisió en català com perquè a sobre anem perdent. Per tant, nosaltres ho seguirem mantenint. Quina solució? Doncs no desvetllaré res que no hagi sortit en premsa, crec, no?, que s'hagi dit. Encara màgica no la tenim, la solució. N'hi ha vàries. Parlaves de les freqüències locals. Aquí a l'àmbit de Barcelona hi ha una sèrie de freqüències locals destinades a ser gestionades per ajuntaments. Seria molt costós pels ciutadans, seria un problema, i també molt legítimament els qui ostenten aquest servei públic, encara que no l'hagin engegat, també podrien posar-se en contra, que són els ajuntaments, perquè algun dia poden voler fer televisió local i més tenen aquest servei, no? I és un servei públic, no és una concessió, és un servei com qualsevol altre servei públic d'un ajuntament, per tant no és una solució. Hi ha algunes altres freqüències que s'han anat trobant, tot i que diuen que no, però nosaltres n'hem trobat algunes, però és veritat que a l'hora de proposar-ho a Madrid, quan dic Madrid em refereixo al Ministeri, doncs la negativa és rotunda. No sé per què, suposo per allò que es comentava abans del greuge comparatiu, no? I per tant, ha tractat tothom per igual, per tant. Amb aquesta negativa de Madrid i amb aquestes paraules d'Antonio Olons hem arribat, com sempre, desgraciadament, al final d'aquest programa d'avui.